Bona tarda a tothom. Moltes gràcies per ser avui aquí amb nosaltres en aquest acte organitzat pel Centre d'Estudis de Temes Contemporanis, un espai de reflexió i pensament adscrit al Departament d'Acció Exterior de la Generalitat de Catalunya i que està centrat en analitzar i reflexionar sobre els grans temes de debat en el món. Alguns de vosaltres potser coneixeu el centre a través de la revista Idees, una revista de pensament contemporani que editem des del centre, a part d'altres activitats que organitzem, i que ara està en plena transformació cap a un format digital i en el qual centrarem tres o quatre temes al llarg de l'any de manera monogràfica. Concretament, ara estem en el tema monogràfic, que traurem un especial per les eleccions del mes de maig al Parlament Europeu, centrat en el futur del projecte europeu. L'acte d'avui és el segon acte del cicle sobre Europa que estem dedicant al centre. El primer acte el vam organitzar ara fa unes setmanes a l'Aula Europa, al Passeig de Gràcia, amb el filòsof i economista belga Philippe Bamparis, dedicat a la construcció social d'Europa. Aquest és el segon acte, la democràcia a Europa, que comptarem amb el Daniel Innerarity i el Josep Lluís Martí. I el 13 de maig organitzarem una tercera sessió a l'Ateneu Barcelonès, que estic molt content d'anunciar que ho farem en col·laboració amb l'Ateneu, dedicat a la història i els valors europeus i com no repetir els errors dels anys 30 del segle XX, que és cada vegada una amenaça més real, i comptarem amb la participació de l'escriptor i historiador Philippe Blom, de qui us recomano fermament els seus llibres sobre el període anterior a la Primera Guerra Mundial i el període entre guerres, i que farà un diàleg amb la filòsofa catalana Marina Garcés. Per tant, tres actes, tres sessions, reflexionant molt en profunditat sobre els grans temes de debat en aquests moments a Europa. Avui comptem doncs amb el privilegi de tenir el Daniel Innerarity. Si us sembla, us llegiré una breu referència a la seva biografia. Ell és doctor en filosofia, catedràtic de filosofia política i social a la Universitat del País Basc, director de l'Institut de Governança Democràtica i participa i dirigeix altres espais de recerca i investigació acadèmica a diverses institucions, a París, a Florència. Ha estat professor convidat en diverses universitats europees i americanes, entre les quals destaquen el Robert Schuman Center for Advanced Studies a l'Institut Europeu de Florència i a la London School of Economics. Ha publicat moltíssims llibres. Jo només vull fer una breu referència a alguns de les seves darreres publicacions: Comprendre la democràcia, el 2018, Política per a perplejos, també el 2018, darrerament estàs molt prolífic, Daniel, La democràcia a Europa, del 2017, Un món de tots i de ningú, el 2013, o La democràcia del coneixement, que també és una referència ineludible. Les seves publicacions han rebut diversos premis, aquí i a fora, com el Premi Euskadi d'Assaig, el 2012, el Premi d'Assaig Miguel de Unamuno, el Premi Nacional de Literatura en la modalitat d'assaig el 2003, i les seves obres han estat traduïdes a molts i diversos idiomes. L'any 2004, la revista francesa Le Nouvel Observateur el va incloure entre els 25 pensadors tenint compte en el món. Participa habitualment en diversos mitjans de comunicació, diaris, premsa i ràdio, i avui em comunicava que es presenta a les properes eleccions per Guéreo Abay. Per tant, vol dir que certa esperança en la política encara hi té. El seu nom ha sortit darrerament en els mitjans relacionat amb el conflicte, amb el procés, com una figura possible de relator mediador. Si ja li ve de gust, després ho pot comentar, cosa que hauria estat, sens dubte, una bona o una excel·lent idea. També comptarem, i tenim la sort de tenir amb nosaltres i que dialogarà amb el Daniel, un bon amic, el Josep Lluís Martí. Ell és doctor en Ciències Polítiques i professor de titular de Filosofia del Dret a la Universitat Pompeu Fabra.
Els seus àmbits de recerca i estudi són la democràcia deliberativa, la democràcia participativa, la democràcia digital, així com el republicanisme. També s'ha especialitzat darrerament en investigar sobre justícia, legitimitat i institucions globals i lidera un projecte anomenat Global Democracy Project. Ha estat fellow i professor visitant a diverses universitats, com ara la Universitat de Princeton. Actualment és vicerrector de la Universitat Pompeu Fabra en temes d'innovació. També ha escrit nombrosos articles i capítols en diversos llibres i vull destacar que és autor de l'obra La República Deliberativa, una teoria de la democràcia, el 2006, o Filosofia política de la vida pública, el republicanisme a l'Espanya de Zapatero, coescrit amb l'acadèmic Philip Petit de la Universitat de Princeton. Per tant, un autèntic luxe poder debatre, dialogar sobre la democràcia a Europa amb aquests dos grans teòrics i contrastar la seva visió sobre l'Europa actual. Perquè parlar avui de democràcia a Europa no és el mateix que parlar-ne fa 10 anys o fa 20 anys, a principis dels 2000. Des de llavors ha evolucionat molt i vull destacar quatre elements que ens diferencien de fa dues dècades enrere. En primer lloc, la crisi econòmica de 2008, que fractura moltes societats i provoca una enorme pèrdua de credibilitat i legitimitat dels sistemes democràtics liberals. I això ha afectat de retruc a la Unió Europea, a les institucions multilaterals i podem dir que no ens hem recuperat des de llavors. Un segon element, la política global i europea viu sacsejada per l'efecte i l'auge dels populismes, d'aquests nacionals populismes xenòfobs i que tenen una enorme incidència en el discurs i en l'agenda pública arreu, en molts països i a nivell internacional. Un tercer element, hi ha qui diu que estem al final d'una hegemonia ideològica, estem al final de 40 anys d'hegemonia neoliberal, amb totes les conseqüències que això ha tingut, una globalització enormement desregulada que ha generat un enorme impacte sistèmic i que afecta la sostenibilitat del sistema per les crisis del canvi climàtic, de la desigualtat, crisi de la democràcia, auge de l'autoritarisme i que es pot ser un efecte secundari d'aquesta hegemonia neoliberal. I un quart element que voldria destacar. També en aquests 20 anys hem vist com un declivi en l'hegemonia política internacional, declivi i replegament nord-americà dels Estats Units, auge de la Xina, fragmentació del sistema multilateral i generació de conflictes de diverses intensitats a tot el món. Amb tot això hem de resituar, per tant, Europa. Hem de resituar Europa i per iniciar el debat volia fer una lectura d'un fragment d'un llibre del propi Daniel, de la democràcia a Europa, precisament. El debat l'estructurarem en tres blocs, val? I en cada un dels tres blocs tindran la paraula a la vora d'uns 7-10 minuts i després, si voleu, podem obrir un debat. I començaríem amb aquesta reflexió que és teva d'aquest llibre del 2013, Daniel, que deies: "Vivimos con la sensación de ser gobernados por otros. Poderosas presiones exteriores, desde la dudosa autoridad de los mercados desregulados hasta el creciente intrusismo de la llamada comunidad internacional, pasando por los actuales desequilibrios de la Unión Europea, que han instaurado una hegemonía alemana, o el simple hecho de la afectación, el contagio y la mutua exposición que forman parte de nuestra condición global. Parecen convertir el ideal de autogobierno democrático en una promesa que les actuals condicions no permeten complir." Per tant, la Unió Europea entra a la tensió de la globalització i un retorn a la sobirania dels estats. Què en penses, Daniel? Bona tarda a totes i a tots. Voldria començar agraint la invitació en les paraules de Pere, una mica exagerats, i a partir d'ara vull hablar en castellano, no tengáis pánico, no entréis en pánico, que no me da para más.
Voy a comenzar contando un chiste. Pero claro, los chistes que contamos los filósofos no son para partirse de risa. Son chistes para ilustrar un asunto, un estado de hecho, ¿no? Además, el chiste encima es políticamente muy incorrecto, porque voy a hablar el típico chiste de un francés y un inglés que están hablando. Estamos hablando de Europa, pues ahora, un chiste de un francés y un inglés. El inglés está diciendo, a propósito de un determinado dispositivo, mira qué bien funciona esto, ¿eh? Y el francés le dice, sí, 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 eso funciona muy bien en la práctica, pero ¿funciona también en la teoría? Ya veo que no os ha hecho mucha gracia, pero os ha servido para entender lo que ahora voy a decir, ¿no? Yo creo que vivimos en Europa un momento teórico, si me permitís utilizar esta expresión, que no es un prejuicio de filósofo que quiere barrer para casa. Es decir, un momento en el cual tenemos más necesidad que nunca de aclararnos con la entidad del bicho, del animal, de la bestia que tenemos entre manos. Y creo que entre los muchos déficits que tiene Europa, se habla de déficit democrático, déficit de eficacia, de legitimidad, hay un déficit del que se habla poco, y yo en ese libro le dedico pues, prácticamente todo el libro sobre eso, que es el déficit de inteligibilidad. Europa en estos momentos no resulta comprensible para las poblaciones que huyen despavoridas hacia diversas formas de populismo o de nacionalismo, como para las élites que lo gestionan como si fuera una realidad intergubernamental y que además utilizan ese típico recurso que erosiona la confianza de los ciudadanos en tales instituciones de blaming Brussels, ¿no? Es decir, echar la culpa a Bruselas de lo que se hace mal o de aquello, como me decía una vez un poco cínicamente un ministro portugués, no te puedes imaginar la cantidad de cosas para las cuales no tenemos valor de hacer y subcontratamos a Bruselas para que haga ese trabajo sucio, como ellos no se presentan directamente, al menos a las elecciones, ¿no? Bueno, no tiene nada de extraño, por tanto, que pasado el tiempo, con estas prácticas repetidas de que Bruselas tiene la culpa, en cambio los estados parece que somos el ámbito de protección, estemos completamente desconcertados y buena parte de la ciudadanía, lo vamos a ver en las próximas elecciones, va a confiar en esa forma de retroceso hacia los estados que parecen ofrecer una forma de protección, tanto en el tipo de protección que afecta más, por utilizar esta simplificación, a las derechas, que suele ser un tipo de protección cultural o en términos de identidad, como lo que preocupa más a las izquierdas, que sería la preocupación en términos de protección social, ¿no? Europa no parece proteger ni a los trabajadores ni a las identidades culturales en las que queremos defender, ¿no? En ese lío estamos. Y para ser un poco comprensivos con la dificultad de la empresa, de explicar, de entender esto y sobre todo de llevarlo a cabo, podíamos recordar aquella frase, la famosa expresión de Jacques Delors cuando hablaba de que Europa era un ovni, un objeto político no identificado. O sea, realmente, seamos un poco comprensivos con la dificultad de la tarea. Europa es un experimento político de primera magnitud, sin ninguna hoja de ruta, no hay un precedente histórico similar. Algunos han dicho que esto lo más parecido es el Imperio Romano o los imperios, pero es una analogía bastante insuficiente. Por tanto, no tenemos ningún modelo detrás, sabemos relativamente bien de lo que queremos huir, nos encontramos encima con que la construcción europea tiene lugar en un espacio global, donde tenemos que ensayar una cosa realmente curiosa, y es que, que yo sepa, en ningún sitio del mundo ha habido veintitantos estados soberanos que han renunciado a buena parte de su soberanía, ¿a cambio de qué? A cambio de poder, es decir, a cambio de capacidad. ¿De qué? De suministrar a sus poblaciones determinados bienes públicos a los que estas poblaciones tienen derecho y que los estados aisladamente, autárquicamente, son incapaces de proporcionar. ¿Qué ocurre? Que yo creo que esto, ya con esto ya le pasaría a José Luis la palabra. El mundo ha cambiado muchísimo desde que acaba la Segunda Guerra Mundial hasta ahora.
Y en lo fundamental que ha cambiado respecto del tema que nos ocupa es que cuando comienza la Unión Europea, comienza de un modo tecnocrático. ¿Por qué? Yo creo que cualquiera de nosotros lo hubiera hecho igual y lo repetiríamos. Comienza con una gran desconfianza en las poblaciones. Salíamos de una Alemania que no voy a describir, una Francia colaboracionista, una Italia. Salíamos de un momento de la historia en el cual la ciudadanía europea, no solamente las élites, sino la ciudadanía europea, habíamos cometido gravísimos errores. Esto justificaba una desconfianza que se ve muy claramente en los padres fundadores de Europa hacia la gente, ¿no? La gente hay que mantenerla, mejor que la gente no se entere de lo que estamos haciendo. Lo decía Jean Monnet expresamente así. Vamos a hacer una cosa sin decirle a la gente ni pedirle permiso. ¿Por qué? Porque esas poblaciones no son de fiar. En segundo lugar, los temas con los que comienza las políticas públicas de la Unión Europea eran unos temas que no incidían directamente en la vida de la gente. Eso tampoco es el caso, ¿no? Y en tercer lugar, había una gran confianza en la época, en la mentalidad, en los gobiernos, en las políticas, de planificación. Ninguno de estos tres supuestos se cumplen hoy en día. Hoy en día no podemos seguir diciendo que no confiamos en la gente, bueno, y si lo decimos nos pasará lo que nos puede pasar. Los temas sobre los que la Unión Europea, no sé qué porcentaje de legislación, incide directamente en nuestra vida, seguro que José Luis tiene hasta ese dato, que es brutal. Y en tercer lugar, ya no tenemos esa confianza en una planificación, porque estamos en medio de una gran volatilidad y velocidad, ¿no? Como conclusión de esta primera introducción en la que he querido complicar un poco las cosas, esto no puede seguir así. O sea, ya no lo podemos hacer así. Y tenemos que conseguir, de alguna manera, ganar para la legitimación de las instituciones a una población de la cual habíamos, de alguna manera, prescindido. Y además, repito, no carecía de lógica. ¿Cómo conseguimos implicar a la ciudadanía en el proyecto europeo en un momento en el que han cambiado enormemente las circunstancias? La solución a esto la tiene José Luis Martí, que pasa ahora a hablar. Bé, bona tarda a tothom. Hem parlat abans d'entrar amb quin idioma faria jo la presentació i li he preguntat al Daniel si ell entenia el català, m'ha dit que sí. Llavors, sobre la base d'aquesta pressuposició, jo l'insultaré tant com pugui en català. No, qualsevol cosa que no entiendes me lo dices. I la idea una mica és que tinguem aquesta intervenció el més dialogada possible i després també amb tots vostès a la part de preguntes o de discussió. Per tant, jo ho faré en català i insisto que si no entiendes alguna qüestió me preguntes. Per cert, la dada que preguntava el Daniel crec que no és fàcil quantificar exactament, però sí recordo que fa uns anys ja un exministre espanyol em va dir que ell creia, tenia la impressió, que al voltant del 70% de la tasca que es feia en el Congrés dels Diputats tenia a veure amb transposició de normatives europees. A vegades simplement crear normes d'aplicació, a vegades normes de desenvolupament, que tenien un marge per desenvolupar aquesta normativa considerable, però que era transposició de normatives europees. Per tant, jo crec que aquesta dada es diu poc, no sé si és el 70 o el 60, però deu estar al voltant d'això, i es diu poc, certament menys del que s'hauria de dir, perquè jo crec que per començar una xerrada com aquesta, potser la primera cosa important que hem de fer és situar molt bé de què estem parlant. La Unió Europea ja és una realitat a les nostres vides polítiques i a les nostres societats, i potser es deixa sentir menys del que realment està intervenint o interferint a la nostra vida, però ho està fent de manera molt clara i molt, molt contundent. Per tant, això és una primera reflexió que potser està bé fer, no? Jo volia dir tres coses en aquest primer bloc, intentaré ser el més breu possible. La primera, una petita reflexió de present. La segona, una petita reflexió de passat o d'història acumulada. I la tercera, una petita reflexió de futur. Sobre el present, jo em sumo al que deia el Daniel, estem en un moment de crisi, ell no ha dit la paraula crisi, però jo l'entenc així, estem en un moment de canvi, un moment d'aturar-nos un moment, agafar aire, reflexionar, mirar enrere i potser redefinir l'aposta de futur. El Brexit
sense dubte que tindrà un impacte que ara mateix és impossible de mesurar, encara no sabem exactament de quina manera es materialitzarà, tot i que tot sembla indicar que anirà per la banda d'un Brexit dur, i això tindrà un impacte segur, això ha de tenir un impacte necessàriament a la Unió Europea. Si serà positiu o negatiu, podem fer prediccions, però ja sabeu que els científics socials i els filòsofs, encara pitjor, són molt dolents per predir, per tant no sé si m'atreviria a fer-les, però que està clar que és un moment de canvi i que és un moment de reflexió, que és un moment segurament, jo diria, de renegociació dels tractats, que s'ha de fer de qualsevol forma per absorbir, diguem, l'impacte del Brexit, però que de fet ens ofereix, jo com que sóc optimista, però prefereixo sempre veure la part positiva, ens ofereix una oportunitat de creixement. I jo crec que és el moment adequat, per moltes raons, perquè la Unió Europea es plantegi un nou futur, una nova etapa, tenint en compte que portem quasi 60 anys de recorregut. Per tant, jo potser m'atreviria a utilitzar la paraula grandiloquent o l'expressió grandiloquent de moment constitucional. Em penso que estem en un moment constitucional a la Unió Europea. Això no vol dir que necessàriament haguem de redactar una Constitució Europea o haguem de convocar una assemblea constituent. Això a mi no m'importaria en absolut, però això quan es diu aixeca moltes ampolles i moltes desconfiances, segurament no és el moment de dir-ho així, però en tot cas sí que és un moment constitucional en el sentit tècnic de la paraula. Hi ha un constitucionalista americà que va acunyar aquesta expressió, que és Bruce Ackerman, i per ell un moment constitucional era un moment en el que les societats s'aturen, miren cap al passat, reflexionen sobre els reptes que tenen en el present i fan una aposta nova cap al futur. Jo crec que estem en un moment constitucional a la Unió Europea. De fet, si mirem el passat, un apunt breu sobre el passat, ja deia que portem 60 anys, però una mica més de 60 anys d'història, i si ens preguntem si això és una trajectòria llarga o curta, si la història de la Unió Europea, des que va néixer com a comunitat europea, ha estat massa llarga o massa curta, jo diria depèn. Hem de tenir clar que la Unió Europea és una construcció d'un ovni, com ens deia el Daniel, no? D'aquest artefacte que moltes vegades els teòrics es barallen per tractar de descriure exactament quina naturalesa té. El que està clar és que és una construcció d'una nova entitat que no té precedents. Mai a la història s'ha assajat una construcció d'una entitat política d'aquest estil. Mai. No hi ha cap precedent. Evidentment es fan moltes comparacions amb la creació dels Estats Units, però per moltes raons no pot assimilar-se una història amb l'altra. Per tant, per una banda, si mirem enrere, portem 60 anys, són 60 anys on hem acumulat moltes experiències, positives i negatives, necessitàvem tenir de les dues, per cert, de les positives i de les negatives. Per tant, per una banda, podríem dir, estem en un moment, segurament jo qualificaria d'una certa maduresa, de perspectiva, de quin camí hem fet fins ara. Però per l'altra, si ho mirem en termes estrictament històrics, 60 anys no és res. I menys encara si ho veiem amb la perspectiva que ens explicava el Daniel, no? El context del que neix la Unió Europea, que és evidentment, com tots sabem, el context ferotge, terrible, de l'Holocaust, de la Segona Guerra Mundial, de la destrucció del continent europeu, no? Per tant, vist en perspectiva, tenint en compte la magnitud del repte que suposava la construcció de la Unió Europea i tenint en compte el que ara diré sobre el futur, jo crec que 60 anys no és res, simplement és una primera etapa que ara està esperant de ser repensada i de ser reimpulsada amb noves idees i amb noves energies. No? I finalment, un petit apunt sobre el futur, per tancar la meva intervenció en aquest primer bloc, i també elaborant sobre coses que ha dit el Daniel. No? Jo aquí em limito a fer de comentarista de les idees que ens transmet el Daniel, que sempre, de les que jo sempre n'aprenc molt. No? A veure, si pensem al futur, la Unió Europea, quan analitzem la Unió Europea en el context global, la Unió Europea és la primera economia del món. Si diem que la Unió Europea és una unitat econòmica, és la primera economia del món, una mica per davant dels Estats Units. Si ho analitzem en termes de població, com sabeu, no arriba al 10%, és un entorn del 7% de la població actual del planeta i tendeix a ser cada vegada menys. La Unió Europea, en el món en el que anem, jo crec que en aquest moment refundacional, podríem dir així, o constitucional, com jo m'he atrevit a dir, si tirem per la via d'una major construcció política i major construcció democràtica, jo crec que podem consolidar-nos com un actor important. Crec que podem fer-ho i crec que tenim l'obligació de fer-ho per les raons que ara acabaré dient. Si en canvi anem en l'altra direcció, si, com alguns auguren o voldrien, desmuntem la Unió Europea o reestatalitzem o renacionalitzem els estats per
recuperar una part de la sobirania, com una part de l'agenda del populisme, d'aquests populismes que parlava el Pere, està clarament defensant, i després ja entrarem en el tema del populisme. Si fem això, llavors la Unió Europea, és a dir, els estats individuals de la Unió Europea, en aquest nou marc mundial, penso, tenen molt poc a dir. Tindran un paper molt discret i molt relatiu. Pensem que el món en el que anem és un món clarament bipolar, amb els Estats Units i la Xina com les grans potències. Això crec que és indiscutible, i seguits a curta distància per Japó, la Índia i Rússia. És un món en el que els estats europeus, per si mateix, ja parlo dels grans, ja no diguem els petits, tenen molt poc a dir si no és de forma unida. Però és que, a més, acabo amb aquestes quatre anotacions breus, a més jo crec que tenim l'obligació d'anar en la direcció de la construcció democràtica per la raó següent. La Unió Europea representa en aquest escenari de futur de globalització, que jo crec que no té marxa enrere, representa una esperança de defensar uns ideals, uns valors i uns principis que no són exclusius de la Unió Europea, que hi ha altres països en el món que també comparteixen, però que cap d'aquests altres països tenen la potència i la força suficient com per impulsar-los. Em limito a mencionar quatre àmbits on crec que això és urgent, estratègic i ineludible. Un és la lluita contra el canvi climàtic, un altre és la defensa de la cohesió social, diguem, la defensa de l'estat de benestar, un tercer àmbit és la pròpia democràcia i la defensa dels drets humans, i el quart àmbit, i no ens oblidem d'aquest perquè és molt important, és l'àmbit de la regulació del món tecnològic, d'internet i de les grans companyies tecnològiques. Actualment tothom en parla d'intel·ligència artificial, del que això suposarà, de la transformació de les nostres societats, dels perills i de les oportunitats de la intel·ligència artificial, però actualment, que aquest és un dels temes dels que jo faig recerca, la intel·ligència artificial, la recerca puntera en intel·ligència artificial avui en dia al món està bàsicament radicada en companyies privades, moltes d'elles nord-americanes, però són companyies privades, no és el govern dels Estats Units el que està fent aquesta recerca puntera, i, per l'altra banda, en el govern de la Xina, que, com sabem, no és democràtic. Per tant, la recerca puntera en un àmbit tan important, estratègic i sensible com és la intel·ligència artificial, actualment està en mans que jo diria, com a mínim, ens haurien de fer despertar alguna inquietud. Doncs la regulació d'això, jo fa dues setmanes estava a Islàndia i parlava amb els islandesos, suposo com a contrapunt justament del que vull dir, no? Islàndia és un d'aquests països del món que a mi m'admiren, que tenen una energia i unes idees i uns principis claríssimament alineats amb el que jo crec que hauria de defensar la Unió Europea. Islàndia té, crec que són 380.000 habitants, és un país microscòpic. Islàndia no té el poder, ni la força, ni l'energia per defensar aquestes idees en el món. Poso un exemple radical, extrem de país molt petit. Però si pensem en qualsevol país d'Amèrica Llatina, d'Àfrica, d'Àsia, etc., els països democràtics que defensen aquests valors que jo crec que defineixen i haurien de definir la Unió Europea, miren cap a la Unió Europea amb l'esperança de que la Unió Europea s'enforteixi i defensi aquests valors en el món, mantenint la defensa, com dic, dels principis que han definit la construcció europea. Per tant, jo crec que de fet tenim el deure de seguir endavant amb la construcció política europea, també enfront de l'amenaça del populisme, de la que segurament en parlarem a continuació. Molt bé, moltes gràcies. Crec que heu definit molt bé aquests principis que doncs, han inspirat aquesta construcció europea. Ara bé, aquests principis segurament han deixat de ser mobilitzadors d'un relat polític, d'una narrativa que la ciutadania es cregui. L'èpica de la construcció europea com a resultat i conseqüència dels grans conflictes europeus i de la Segona Guerra Mundial no és mobilitzador. Ja no ho és. En les noves generacions ja no se'l creuen. El missatge que ve d'Europa, i deixeu-me ser un punt provocador, perquè crec que si no el tema d'Europa ens desmobilitza tots, ja no aconsegueix, les notícies que ens venien d'Europa des de la crisi ha sigut polítiques d'austeritat, polítiques de gestió dels controls dels refugiats, de mala gestió dels fluxos migratoris. Des del punt de vista de Catalunya no hi ha hagut una reacció a l'alçada de les expectatives i demandes democràtiques. Jo sempre poso l'exemple, i permeteu-me que el citi avui aquí un altre cop, dels meus alumnes de la Universitat de Ciència Política, quan fa uns anys els demanava si se sentien europeus, la gran majoria ho expressava amb certa naturalitat, aquesta identitat europea.
d'uns anys ençà, això s'ha reduït molt notablement. No hi ha una identificació amb Europa i, per tant, s'ha creat el caldo de cultiu perquè sorgeixi una contraèpica, la dels nacionals populismes, que abdiquen per dir la Unió Europea com a projecte col·lectiu ens ha deixat de representar, representa uns altres interessos, ha deixat de voler de tenir la capacitat de control democràtic i, per tant, hem de retornar al concepte de les nacions i dels estats. Aquesta setmana hi havia una entrevista a l'Steve Bannon a El País, demoladora, que us recomano que la busqueu, i aquesta internacional populista en la qual està articulant tot un discurs de l'extrema dreta i xenòfoba, i en els quals el seu objectiu principal era carregar-se la Unió Europea. Deia una renacionalització de la política, la Unió Europea és una panda de tecnòcrates que van en contra dels interessos reals de la ciutadania, i en certa manera aquest discurs extrem i populista connecta amb un altre que des de la crítica al capitalisme o des de la crítica d'esquerres, com el Wolfgang Streck, que hem comentat, no? Diu l'únic espai on és possible la democràcia són els estats, històricament. I la democràcia no és possible en el marc de la Unió Europea, o almenys no ha estat possible amb el grau de legitimitat que aspiraven. Per tant, hem creat un caldo de cultiu en el qual la contraèpica del nacionalpopulisme està triomfant. Tenim el Brexit sobre la taula, tenim Hongria, tenim Vox, tenim tants i tants símptomes. Per tant, com reaccionem democràticament per enfortir el projecte d'integració europea, com reforcem amb una èpica que repliqui, no? I que reivindiqui aquesta Europa amb aquests principis fundacionals. És possible, estem fent tard, perquè el discurs de sempre no ens serveix, no el podem seguir repetint, no ens serveix. Si tomamos como punto de partida el rápido diagnóstico que yo he hecho antes y que coincide con el de José Luis, básicamente, ¿no? Europa surge de una manera tecnocrática, como no podía ser de otro modo. Y mientras Europa sigue con ese desarrollo y esas prácticas políticas y ese estilo y esa cultura política, las sociedades europeas cambian radicalmente, y eso implica, ese desajuste implica que tenemos una gran dificultad de integración de la gente, de integración de la ciudadanía en el proyecto europeo. Eso lo tenemos que hacer de alguna manera. Si no lo hacemos bien, si no lo hacemos con una narrativa adecuada, con una legitimación adecuada, de manera comprensible para la gente, no se trata de hacer marketing de Europa, no se trata de inventar, de vender un producto, sino que se trata de hacer algo comprensible en términos democráticos, en términos de hacerlo aceptable, nos encontramos con que los grandes discursos, las grandes épicas de la europeización carecen de sentido para las jóvenes generaciones, ¿no? Si ahora vamos a nuestros hijos y les decimos, oye, vete a votar a las próximas elecciones europeas, Europa es muy importante, y nos preguntan por qué, y les decimos, nosotros que somos un, por lo menos yo en mi caso, un poco mayor, le decimos, hombre, pues porque gracias a Europa hemos tenido la paz, ¿no? en nuestro continente y no ha habido guerras entre Estados miembros. Nuestros hijos nos dirán, es que eso es verosímil. No, eso está amortizado, ese discurso está amortizado. No porque les parezca mal, sino porque dicen, bueno, para eso no hace falta, ¿no? Si vamos a la otra gran legitimación, que es la legitimación económica, Europa ha sido un espacio de prosperidad, de crecimiento, los 30 gloriosos, etcétera. Claro, esto vete a decírselo a un joven parado, al precariado, que ha sufrido los recortes, la austeridad, otra cosa que no cuela, ¿no? Si vamos con un discurso de tipo democratizador, claro, para ciertas personas, vamos, yo recuerdo perfectamente el día en que Felipe González firma el tratado de adhesión y lo que yo pensé, en aquel momento se me vino a la cabeza Tejero y dije, esto ya no será posible, ¿no? Ya esto ya no habrá, ¿no? Es decir, para muchos, la entrada en Europa, para unas ciertas generaciones, la entrada en Europa era la irreversibilidad del proceso de democratización que hasta ese momento se veía literalmente
amenazado. Lo mismo pasaba aquí, pero pasaba en Portugal, o pasaba en Grecia, o pasaba en otros países, ¿no? Del sur, sobre todo del sur de Europa, ¿no? Este tipo de legitimaciones en estos momentos ya no funciona, ¿no? Decía Madison, uno de los padres fundadores de Estados Unidos, que la democracia es, lo tengo aquí literalmente, la sustitución de las relaciones de accidente y fuerza por momentos de reflexión y elección. Yo creo que en esto coincido también con José Luis, que estamos en un momento de reflexividad de Europa, es decir, de auto, no sé si constitución o de reflexión. Yo creo que estamos en un momento muy decisivo, muy importante, y me parece que el fenómeno de los populismos, por un lado, en general, pone de manifiesto la demanda creciente que hay de buena parte de la población europea de entender, ser implicada, participar, tomar parte en un proceso de decisión y de identificación, en lugar de continuar con eso que se ha llamado la integración furtiva, el método tecnocrático, etc. Yo cuando se tradujo ese libro al inglés me pidieron que le pusiera una portada y me dieron un montón de fotos para elegir. Y un libro que se llama La democracia en Europa, vete a elegir tus fotos, ¿eh? Y entonces tuve que hacer un ejercicio de imaginación y de repente encontré una foto que me encantó, que era una bicicleta en un muelle de los canales de Ámsterdam. Y me acordé de aquella teoría vieja de la bicicleta, de la idea de que tú tienes que seguir dando pedaleadas porque si no te caes, ¿no? Y decía Ralph Dahrendorf, miembro de la primera Comisión Europea y profesor en Oxford, decía: qué bobada, yo ando mucho en bicicleta por Oxford y yo cuando quiero parar y dejo de dar a los pedales simplemente pongo el pie y no me caigo, ¿no? Bueno, yo creo que estamos en un momento de ese estilo, ¿no? De paremos la bicicleta, hagamos una deliberación, un proceso de reflexión. En estos momentos, además, de enorme dificultad, y pensemos. Yo creo que además tenemos, ya que tocamos el asunto de los populismos, tenemos además un caso muy ilustrativo, que es el caso del Brexit, ¿no? O sea, el caso del Brexit ejemplifica muy bien varias cosas, ¿no? Yo creo que la primera, lo único positivo que tiene el Brexit, a mi juicio, es que ha cuestionado la idea de irreversibilidad. Es decir, Europa, claro que es reversible. Aquí tenemos un caso en el que, al menos teóricamente, es reversible. Puede haber un proceso. Por cierto, un proceso de reversión que ha desincentivado todos los que, o casi todos los que había en Europa. Yo paso una semana al mes en Italia y ya no están hablando de salir del euro, sino simplemente están utilizando esa presión para negociar unas condiciones de déficit, etc., ¿no? Le Pen últimamente está muy callada, Bannon efectivamente estará tratando de instigar esto, pero la experiencia de la dificultad de implementar un acuerdo como el Brexit y el vértigo que se siente, yo creo que está desincentivando muchos procesos de desintegración. Por otro lado, otra de las cosas, no voy a extender mucho en esto, pero porque igual tenemos más ocasión de hablar en concreto del Brexit, ¿no? Otra de las cosas que ha puesto de manifiesto el Brexit y la enorme dificultad de llevarlo a cabo es que vivimos en sociedades en las cuales somos muy capaces de tomar decisiones, movilizarnos por determinadas causas, el caso concreto del referéndum británico lo es, pero luego cuando llega el momento de la implementación, hay que conseguir ahora una mayoría en el Parlamento que lleve a la práctica esto, nos encontramos con que no funciona. Es decir, que somos muy capaces como sociedades a todos los niveles, ¿no?, de decir esto no me gusta, y muy poco capaces de decir bueno, no me gusta y esto es lo que quiero. Es decir, el soberano negativo funciona muy bien, pero el soberano positivo, que es la construcción, el pacto, la racionalidad, la lógica política, funciona bastante mal. A todos los niveles. Esto se puede aplicar a muchísimas cosas, ¿no? Y una cosa más. Hace tres años aproximadamente, un poco más, estaba yo viviendo entonces en Londres y me invitó Anthony Giddens a comer a la Casa de los Lores, que yo pensaba que era un sitio que se comía muy bien. Me dieron una pasta horrorosa, ni siquiera un poco de tomate y un botellín de agua. Y lo malo de todo fue
que dos días después salió en los periódicos un gran escándalo de que en la Cámara de los Lores se consumían no sé cuántas miles de libras de alcohol al año, ¿no? Y dije, pues yo desde luego no he visto nada, ¿no? Y entonces yo le pregunté a Guinness, le pregunté a ver qué pensaba de lo que se estaba iniciando del Brexit, ¿no? Y qué le parecía la salida de Gran Bretaña de la Unión Europea. Y me dijo, con esa sorna que tiene, me dijo, ah, pero estamos dentro. Primero me dijo eso, estamos dentro. Con ese medio pensionismo de los británicos en Europa. Pero ya en serio me dijo una cosa que nunca he olvidado, ¿no? Me dice, mira, tal y como está configurado el mundo, es mucho mejor estar en un club en el que puedes presionar, participas en la deliberación, expones tu punto de vista, negocias y luego te aguantas porque lo que sale nunca coincide con tus intereses, que estar fuera a efectos negativos de que no participo en la toma de decisiones y totalmente dentro porque toda la legislación, las normas, las regulaciones me van a seguir afectando. De hecho, una de las primeras medidas que hizo el Parlamento británico era la reintroducción, no sé cómo se decir los juristas, de toda la legislación y toda la regulación comunitaria, ¿no? De alguna manera podría darse la paradoja de que los británicos estuvieran dentro para lo malo y fuera dentro para lo malo y fuera para lo bueno, ¿no? Y o al revés. Bueno, ya me habéis entendido. Me ha entendido José Luis también. Y bueno, entonces, y la otra, y ya con esto termino, la otra paradoja de esto. Vamos hacia un mundo en el que esto de la soberanía es una realidad paradójica, muy paradójica, llena de paradojas. Aquel que se cree soberano realmente no lo es, aquel que parece sometido realmente tampoco. Y tenemos que pensar con un poco más de sutileza y con un poco más de pensamiento contraintuitivo. Tú piensas que tú tienes un ejército, que tienes un Estado, que dominas unas fronteras, que hay una moneda, y resulta que no. Por ejemplo, ¿vosotros creéis que Tsipras era más soberano antes o después del referéndum aquel que ganó? Perdió soberanía ganando un referéndum. En estos momentos, y esta es la gran paradoja sobre la que quería llamar la atención, ¿quién controla la agenda política del Reino Unido? La Unión Europea. Curiosamente, en el proceso de negociación, ¿quién está diciendo a Gran Bretaña, te concedo unos días más, unas semanas más, o no te lo concedo? ¿Quién está marcando el ritmo de la negociación en un país que teóricamente ha recuperado el control? Creo que o aprendemos a vivir en medio de estas realidades paradójicas o no entenderemos nada, ¿no? Jo partiré de dues idees que deia el Daniel i començo per l'última. Recordeu quan la comissària europea de competència, Madame Vestager, va multar, es deia multa però tècnicament no era una multa, a Apple per no pagar impostos a Irlanda, us en recordeu d'aquell cas l'any 2016. Eren 13.000 milions d'impostos que Apple no havia pagat a Irlanda. Quan la comissària europea, tots els analistes coincidien que només aquella comissària, danesa, crec, no? Vestager era de Dinamarca, danesa, només ella, amb un caràcter combatiu que tenia ja quan era ministra d'Afers Socials, penso, a Dinamarca, i havia demostrat negociant amb els sindicats, només ella era capaç d'una cosa així, perquè es deia, en aquell moment, no sé si ho recordeu, que un altre comissari, no vull personalitzar amb ningú, de la competència potser no ho hagués fet. Ell es va atrevir a fer-ho i eren diners que Apple no havia pagat a Irlanda però que s'havia compromès a pagar per un conveni especial, eren els impostos de societats que havia de pagar a Irlanda en virtut d'un conveni especial, segons el qual pagaven una tributació molt afavorida, és a dir, no pagaven l'impost de societats habitual de qualsevol altra societat a Irlanda. Irlanda, ja ho sabeu, és l'estat de la Unió amb l'impost de societats de facto més baix i per això aquestes empreses es radiquen a Irlanda. Apple va negociar un conveni molt més favorable dels impostos més baixos, tot i així no va pagar el que havia de pagar. Quan Madame Vestager els reclama pagar aquests 13.000 milions, que per cert han començat a pagar ara, 3 anys després, el CEO d'Apple contesta en aquell moment, me'n recordo, jo els explico això als estudiants i tinc la diapositiva, i ell contesta, els hi poso la cita textual, va dir, això és political crap, això és una escombraria política, això que ens fa Madame Vestager, Apple no pensa pagar això, si ens fan pagar això, començarem a despatxar gent a Irlanda immediatament. No?
Això eren impostos que ells havien de pagar, no estem parlant d'una multa. Ara començaran a pagar aquests diners, ja veurem si els paguen tots, si no els paguen tots. Torno a una reflexió que feia jo abans al principi. La Unió Europea és l'economia més gran del món. La comissària de competència diu que no han pagat uns impostos que estaven obligats a pagar legalment i el CEO contesta això és una escombraria política, no penso ni complir-ho. Si Irlanda fos un país sobirà al marge de la Unió Europea, Irlanda podria reclamar alguna cosa? Òbviament no, si de fet Irlanda no va reclamar res, perquè Irlanda estava permanentment sota el xantatge d'Apple, de que si ells reclamaven, volien reclamar aquests impostos, Apple marxava. I aquesta és una història, diguem, que tots coneixem, és una representació més del problema que estem vivint, és un dels problemes, només és un dels problemes que tenim damunt de la taula, tenim molts altres. No? I recupero una altra cosa que deia també el Daniel, elecció, no? Estem en un moment d'elecció. Jo abans deia potser és un moment constitucional en el que potser val la pena parar i reflexionar una miqueta. Hi ha molta gent que li fa por prendre decisions. Això ho sabem, no? Prendre decisions, sobretot si ho fem de manera responsable, té costos i assumim riscos i hi ha gent que això no vol assumir-ho. Potser és més fàcil no prendre decisions. Però afortunadament, quan parlem de construccions polítiques, i encara més si són d'aquesta naturalesa tan especial que té la Unió Europea, com deia el Daniel, no res és irreversible. Les construccions polítiques són totes reversibles. De fet, són totes provisionals, totes són el que nosaltres decidim que siguin. La Unió Europea està en un moment en què ara tenim el poder de decidir si la desmantellem, la construïm, tirem més endavant, si construïm uns Estats Units d'Europa o això no és el model. Ara tenim, ara i seguirem tenint el moment constitucional per decidir si això volem anar en una direcció o una altra. Depèn de nosaltres. El que no podem caure, i ho deia molt bé el Daniel, és amb la idea de que aquestes coses es venen donades, no? Són irreversibles, no hi ha alternativa. Alternativa n'hi ha. Jo abans he defensat que tenim moltes raons per apostar fortament per una Unió Democràtica Política Europea. Però no perquè no tinguem alternativa, podem fer el que vulguem. Està a les nostres mans i crec que ens hem de responsabilitzar d'això. És això una èpica, per contestar la pregunta que ens feia el Pere, és això una èpica prou motivadora per les generacions més joves? Jo diria que les generacions més joves, a mi no em preocupen les generacions més joves, jo no sé els teus estudiants quanta afinitat tenen amb la Unió Europea, si és molt alta o molt baixa, però jo el que veig és que les generacions més joves són molt conscients, potser més que les nostres generacions, dels problemes que afronta el món. No? Tots veiem, per citar un altre símbol, que evoca molt bé el que vull dir, tots veiem el que Greta Thunberg està fent des de Suècia amb el tema de canvi climàtic, tots veiem el que Alexandria Ocasio-Cortez, per exemple, intenta fer als Estats Units amb això que ell anomena el New Green Deal o el Green New Deal, que és, per cert, un d'aquests moments constitucionals dels que parlava Bruce Ackerman, aquest constitucionalista nord-americà. Potser a Europa hauríem de fer un Green New Deal també. Jo crec que les generacions més joves són conscients dels reptes que tenim i són conscients una mica de quins són els instruments polítics que necessitem tenir. El que ens hem de convèncer tots és de que tenim la capacitat de construir-los, que això és possible, no estem parlant de quimeres o de coses que són impossibles. No? I jo diria, en aquest punt, que hem de fer front a dos reptes molt importants. Estem davant de dos eixos que són nous fins a cert punt. Com a mínim amb la versió actual no s'havien manifestat així abans en la història democràtica, que són, per una banda, una tensió que s'hi referia també el Daniel entre tecnocràcia, que és d'on venim a la Unió Europea, i populisme, i cap d'aquests dos pols en realitat és atractiu, o sigui, hauríem d'intentar fugir tant d'una com de l'altra. A vegades sembla que l'única resposta davant del populisme, que és molt greu, l'amenaça del populisme és realment molt greu, i aquest moviment transnacional, global, populista, al que es referia el Pere, The Movement, no? Autoanomenat The Movement i liderat per, o assessorat per Steve Bannon, és realment un moviment molt greu que té a veure amb el renaixement d'un cert neofascisme, que és molt greu, realment, insisteixo, ho he repetit diverses vegades perquè, per recalcar la idea, és un dels reptes més importants que tenim davant. Sembla, a vegades, que l'única alternativa que tinguem en aquest populisme sigui la tecnocràcia, però és que la tecnocràcia és part del problema, és que el populisme està creixent a Europa en part perquè una de les coses que diuen és certa. Quan ells reclamen que la Unió Europea no és suficientment democràtica, tenen raó, és que la Unió Europea no és suficientment democràtica, és que no s'explica que el 70% de la nostra legislació en realitat ve
transposada d'un marc europeu i ve decidida per institucions que no són suficientment legítimes des del punt de vista democràtic. Per tant, tenen tota la raó en aquest punt. On jo crec que s'equivoquen és en pensar que la solució en aquest problema de la Unió Europea és renacionalitzar. Jo crec que renacionalitzar és una recepta del passat, del segle XIX. La història, ja saben allò que es diu de la història, es repeteix de manera cíclica, però mai passa pel mateix lloc dues vegades, sempre ve una mica diferent, no? La renacionalització que ells reclamen és una renacionalització del segle XIX, que ja no té lloc en el món, en l'escenari actual. Això no vol dir que no puguem protegir, al contrari, estem en un moment en què molta gent diu, parla de les comunitats petites i de les comunitats locals com a comunitats emergents en el món. Potser les ciutats, per exemple, poden ser un actor emergent en la governança mundial. Per tant, tenim per una banda delegació de poder cap a institucions supranacionals i per l'altra devolució de poder cap a institucions cada vegada més properes a la ciutadania. Això és compatible, perfectament compatible. Però no és el paradigma nacionalista del segle XIX. Aquest ja no tornarà. Jo crec que és simplement un escenari absolutament nostàlgic. Quan pensem en el que suposa, tu hablaves del Brexit, no? Pensem en l'equivalent al Brexit als Estats Units, la victòria de Trump en Estados Unidos, no? Jo els recomano molt els treballs de Pippa Norris i Ron Engelhardt, que són dos politòlegs nord-americans, que han analitzat molt bé totes les dades disponibles sobre els votants de Trump. Per què Trump va guanyar les eleccions? Aquesta és una pregunta complicada, que té diverses respostes. Una part de la resposta té a veure amb una cosa que he mencionat abans, que són les noves tecnologies, les noves possibilitats de manipulació que ofereix la intel·ligència artificial, o en aquest cas les dades que saben, originàries de Facebook i utilitzades per Cambridge Analytica, etcètera, etcètera. Una història que, a més, si volen posar algun contingut, diguem, més de història d'espies, tothom sap que ve en part encoratjada per un moviment de geopolítica de Putin que té a veure amb la desestabilització de les democràcies a Occident i, per tant, és una història encara més complexa. Però una part de l'explicació de per què Trump guanya les eleccions als Estats Units té a veure amb un perfil de votant molt particular que té una matriu de valors diferent, de valors culturals diferent, diuen Norris i Engelhardt. No és exactament els perdedors de la globalització, no és exactament gent que hagin perdut el lloc de treball i que creguin que la deslocalització de les fàbriques estan posant en risc la seva prosperitat personal o de la seva família. Potser en alguns casos sí que s'ajustaven a això, però no és l'explicació principal. Per ells té a veure amb una matriu cultural i de valors diferent que en part passa per un altre eix, una altra separació que cada vegada està cobrant més importància en el món avui en dia, que és la separació entre els entorns urbans i els entorns rurals. Una part del vot de Trump és un vot d'entorns rurals, de ciutats petites o de municipis petits, però també té a veure amb uns valors fortament tradicionals respecte a una visió de la política que, de nou, jo crec que aboca més al segle XIX que no pas al segle XXI. No és casualitat en el Brexit que 9 de les 10 ciutats més populoses amb més habitants de la Gran Bretanya, 9 de les 10 ciutats més grans, van votar contra el Brexit. Crec que la que no va votar en contra del Brexit, penso que és Sheffield, potser m'equivoco, però només una de les 10 ciutats més grans de Gran Bretanya va votar a favor del Brexit. Per tant, hi ha una certa divisió entre entorns urbans i entorns rurals. Jo crec, per acabar amb aquest segon bloc, jo crec que ens convidava també el Pere a reflexionar una mica sobre això, no? Si ara veiem les receptes i les propostes que venen des de l'acadèmia, des de l'àmbit de la teoria política, dels politòlegs, dels juristes, etc., i després potser en el tercer bloc podem entrar en propostes més concretes, però si veiem una mica què està discutint-se avui en dia, jo diria que hi ha un gran debat en el món que sobreposa a l'eix tradicional de la política democràtica de la segona part del segle XX, que era l'eix dretes-esquerres, segueix existint. Qui digui que aquest eix està mort crec que s'equivoca, podem discutir-ho ara en el debat, però sobre aquest eix s'han anat superposant altres eixos. I la política, com sempre ens diu el Daniel, és cada vegada més complexa, això ho hem d'acceptar, és una dada i és així. Per tant, és més complexa. Abans teníem un eix i era fàcil, un és més d'esquerres o més de dretes i sabíem que això era una simplificació, però ens servia per identificar opcions polítiques i amb això ens guiàvem, diguem, per al món democràtic. Avui en dia això s'ha quedat insuficient i la cosa és més complicada. Llavors jo, sobre aquest eix, com a mínim hauríem de marcar alguns altres i jo he mencionat abans l'eix entre tecnocràcia i populisme, però ara vull acabar fent referència a un tercer eix que és vital per mi,
que és l'eix entre l'estatisme, diguem-ho així, i el globalisme. El Pere citava Wolfgang Streeck, que és un sociòleg polític alemany d'esquerres, que és un dels defensors de l'estatisme. Un pot ser estatista des de la dreta o des de l'esquerra, perquè aquest és un eix que s'entrecreua transversalment amb l'eix dretes-esquerres, no té res a veure. Streeck va tenir ja fa uns anys un debat molt important sobre aquesta qüestió amb Jürgen Habermas, segurament el filòsof europeu viu més important. Habermas és un globalista. Ni Streeck nega que la Unió Europea hagi de tenir algun paper o que no haguem de tenir cooperació internacional, ni Habermas diu que els estats els haguem de suprimir i eliminar, és a dir, que això no és blanc o negre. Però si un es posa en aquest eix, hi ha alguns autors més estatistes i altres més globalistes. I hi ha bons arguments, com sempre passa, jo sempre també els dic als estudiants, intentem comprendre la millor versió de les dues posicions o de les moltes posicions. Hi ha bons arguments en totes bandes, això ho hem de dir-ho. I per cert, arguments, ja ho he dit, d'esquerres i de dretes. Però en tot cas, la meva posició, pot estar equivocada, però la meva posició és que el món en el que anem, i en part per els reptes que jo he citat abans i molts altres que no he tingut temps de mencionar, l'única solució que em sembla efectiva, si volem realment construir una resposta efectiva en els reptes que tenim avui en dia, és la resposta globalista o global. Per tant, el repte és construir instàncies supranacionals, supraestatals de governança que siguin més democràtiques, perquè això és el que volem tots. Perquè, i acabo aquí, avui la política sempre ha anat, crec jo, és la meva visió, potser a veure si estàs d'acord, Daniel, la política i especialment la política democràtica sempre ha tingut a veure amb com limitem la dominació política i com defensem, en contrapartida, la llibertat política. No? Per mi la democràcia, en essència, si haguéssim de simplificar molt, és això. Com podem controlar la dominació, l'opressió, l'explotació i com defensem la llibertat. Doncs les grans fonts de dominació política avui en dia al món són fonts globals que es mouen pel planeta de manera absolutament lliure, no? Les grans empreses, els grans països que no són democràtics, i contra aquestes grans fonts de dominació penso que l'única resposta democràtica vàlida és una resposta també global. Per això jo crec que en aquest eix la Unió Europea és un pas absolutament necessari per tal de construir més democràcia en el món. Gràcies, Josep Lluís. Un darrer bloc i després obrirem una mica el debat amb tots els assistents. I us demanaria veure si us atreviu, no? Si parem la bicicleta, posem el peu a terra, a llançar algunes propostes, no? Per confrontar aquest món de poders globals, per confrontar aquesta desafecció, per confrontar aquesta tensió entre tecnocràcia i populisme, com aprofundim democràticament per tornar a empoderar el relat europeu. Podem sintetitzar-ho amb algunes propostes. Clar, nosaltres som un centre de pensament que la nostra ambició, i deixeu-m'ho remarcar, és apostar molt per les propostes, perquè el govern hi treballi, perquè la societat catalana hi reflexioni. Per tant, important si d'aquest acte en podem quedar amb 3-4 propostes sobre les quals val la pena creure en el projecte europeu. Bueno, como José Luis y yo hemos estado comiendo juntos y ya hemos pactado acuerdos y desacuerdos, hemos decidido que él es el hombre de las soluciones concretas y yo me voy a mantener en una cierta vaguedad, pero creo que se pueden complementar y a mí me da más seguridad saber que él viene ahora detrás, ¿no? Yo diría tres ideas genéricas. Tenemos que repensar nuestro modo de decidir en común. En segundo lugar, tenemos que pensarnos Europa en medio de la globalización. Diría una cosa sobre esto. Y en tercer lugar, tenemos que pensar que el futuro está abierto. Esas son mis propuestas. La voy a explicar un poquitín, no hasta el nivel de la concreción, pero sí un poquitín, ¿no? Cuando Varoufakis es designado ministro de Hacienda de Grecia, lo primero que hace, lógicamente, lo hubiéramos hecho cualquiera, es ir a visitar a su colega alemán, Schäuble. Tuvieron una conversación bastante breve y una rueda de prensa todavía más breve, en la que Varoufakis dijo: Alemania me pide ciertas cosas y yo tengo unos compromisos con mi gente y no puedo pasar por encima de ellos. Y se cayó. Estoy caricaturizando un poco.
Schäuble cogió la palabra y dijo, qué casualidad, yo también tengo unos compromisos con mi pueblo. Se cayó y ahí se acabó la rueda de prensa, Varoufakis se volvió a Atenas y ya pasó lo que pasó. Yo, para mí aquella imagen, aquella rueda de prensa fue la imagen de nuestro fracaso, que implica que no hemos sido capaces los europeos de realmente diseñar un modo de decisión común. Yo lo llamo autodeterminación transnacional, otros lo han llamado soberanías compartidas, lo podemos llamar de la manera que sea, que realmente, como diría Barber, nos haga mancomunizar el bien común. En lugar de pensar en la suma de los bienes particulares, pensar en el interés de la mancomunidad, perdón, creo que es lo que dice Barber, ¿no? Y, por tanto, no hemos conseguido interiorizar los intereses de aquellos otros europeos y europeas que se ven afectados por nuestras propias decisiones. Seguimos manteniendo un marco nacional o estatal de decisión cuando, de hecho, el que Alemania no aumente la demanda interna tiene un efecto brutal en las economías del sur. O el hecho de que las economías del sur no controle el déficit tiene también un efecto sobre las del norte y crea, es decir, hay un montón de interdependencias entre nosotros que tenemos que gestionar. Yo diría esto en este punto, ¿no? Tenemos que, es como si ahora de repente olvidáramos la lengua que hablamos o llegáramos a un país desconocido, tuviéramos que aprender una nueva gramática. Tenemos que aprender un lenguaje que no sabemos, que es el lenguaje de cómo se gobierna la interdependencia. Hacemos relativamente bien los europeos eso de gobernar sociedades autárquicas. No tenemos ni idea, vamos experimentando poco a poco cómo gobernar realidades interdependientes. La segunda idea es tenemos que pensar Europa y tenemos que construir Europa, como se dice esto de hay que reparar el barco en alta mar, no podemos ir a un puerto. Bueno, pues tenemos que reparar el barco, hacer la construcción europea en medio de la globalización, en medio del contexto de la globalización. Ahora llegan las elecciones europeas, como ha dicho el Pera, yo voy a ser candidato y me tocará echar algún discurso y dar algún meeting. No voy a decir, ya sé, hay dos cosas que no voy a decir. Una de las que no voy a decir es, quiero ir a Europa, es una de las cosas que se suelen decir como si estuviéramos en Oceanía, ¿no? Eso es lo primero que no voy a decir. La segunda cosa que no voy a decir es esto de a defender nuestros intereses allá, ¿no? No, eso es muy poco deliberativo. Yo soy republicano como José Luis, también soy en parte, no tanto como él, pero no tan pata negra como él, discípulo de Petit, pero lo soy un poco. Yo creo que tenemos que ir a Europa o tenemos que ir a Bruselas o tenemos que ir a donde sea a identificar nuestros intereses en un proceso de discusión. Y esto implica una cosa que yo creo que es muy interesante a efectos globales, que es, me lo decía una vez, yo caí en la cuenta de esto porque me lo dijo alguien de fuera, como tantas veces uno se descubre cuando alguien de fuera se sorprende de lo que somos. Y una vez un quebecois me dijo, oye, está una temporada en Europa y vuestros ministros están todo el día fuera del país. Dije, pues sí, qué cosa más normal, ¿no? Ya, pero es que he visto a vuestro ministro del Interior, no me acuerdo quién era, en qué época, en una reunión en Bruselas. Pero esto no entendía el sentido. O sea, me llamaba la atención sobre algo que para nosotros es natural, ¿no? Es decir, si los europeos tenemos alguna cosa que hemos aprendido y que deberíamos todavía desarrollar más, es la idea de que estamos acostumbrados a examinar nuestros intereses en consonancia con los intereses de aquellos con los que compartimos un determinado espacio político. Esto, si lo desarrollamos bien, es brutal. Tiene una significación global enorme. Si algún día hay una política global de verdad, seguramente Europa tendrá una función ejemplar, porque Europa es una world polity en miniatura, un pequeño ensayo de política global, ¿no? Y este discurso horroroso desde mi perspectiva, de Europa tiene que fortalecerse porque hay una competición internacional. Yo creo que, yo lo diría de otra manera, en lugar de que Europa se afirme como un actor global competitivo, Europa tiene que redefinir las relaciones entre los actores globales. Eso es mucho más interesante, eso es mucho más atractivo. También tiene que ver,
Ya sé que esto no es una épica de no nos habéis puesto de pie a aplaudirme, ¿no? Y no voy a conseguir muchos votos con este discurso, pero creo que tiene un valor, ¿no? Tiene un valor decir, bueno, yo me siento muy orgulloso, a pesar de que no hemos hablado mucho, no hemos hablado nada de esto, pero hay otro gran fracaso del que luego podemos hablar, que es el fracaso del tema de los refugiados, ¿no? Que es una cosa, eso sí que es un desmentido brutal, radical sobre lo que decimos que somos, pero ese es otro tema. Pero dejando eso a un lado, yo creo que esto es un valor importante. Y la tercera idea que quería decir es, frente a ese tópico también que hay en los libros de management, de las crisis son oportunidades, ¿no? Mentira. Hay muchas cosas que no sobrevivieron a las crisis. Hay un libro de Diamond muy interesante sobre el crepúsculo de ciertas civilizaciones. Han desaparecido civilizaciones enteras. Podíamos desaparecer nosotros, los sacerdotes paganos no pensaban que iban a desaparecer, los judíos alemanes tampoco pensaban que iban a ser aniquilados, la nobleza francesa vivía muy alegremente en vísperas de la revolución. Las crisis son oportunidades, pero también son momentos de ceguera, por las mismas razones, porque son momentos de gran perplejidad. Entonces, estamos en un momento de crisis y podemos tomar las decisiones correctas o no. Pero no está escrito, porque eso forma parte de la teoría de la bicicleta, que de esto salgamos necesariamente bien, ¿no? Incluso ese lenguaje de un Spinelli, o sea, un gran federalista europeo, Europa, fedérate o perece, a mí me resulta muy irritante. O sea, en estos momentos creo que el lenguaje de la necesidad, me da igual que sea de derechas o de izquierdas, me da igual que sea no hay alternativa como el fedérate, me parece que es caldo de cultivo del populismo que dice ¿y por qué? Y de un provocador como Bano que dice ¿y por qué no vamos a volver a...? Pues claro que podríamos volver al espacio del Estado Nacional. Lo que tenemos que hacer es argumentar que eso no es una buena idea, ¿no? Jo m'atreviré a fer algunes propostes molt concretes, sobretot a tall de provocació i després les podem discutir en el temps de debat. No? Però sobretot, ara les presentaré molt telegràficament, però sobretot jo començaria amb una reflexió, jo crec, més general, al fil del que deia ara el Daniel també. Jo ho enmarcaria de la següent manera. Estem en un moment, abans ho dèiem, en un moment de canvi que transcendeix la Unió Europea, el món està canviant, les societats estan canviant a tots els nivells. No? I estem en un moment en què les receptes antigues o tradicionals, també les receptes polítiques, no estan brindant el servei, els resultats que nosaltres esperàvem d'elles, que ens han funcionat potser durant un determinat temps, però ara no estan funcionant com nosaltres desitjàvem que funcionessin. I per tant el que necessitem és buscar noves idees, noves estructures i nous instruments. Això no és la primera vegada que passa a la història. Afortunadament, si un estudia la història, doncs un pot tenir inspiració, diguem, de moments similars abans en el passat, en el que això era així. Les democràcies avui en dia en el món són com són perquè la revolució americana, de la que parlava abans Daniel quan citava Madison, en un moment determinat de la història, fa més de 200 anys, van haver de fer front a un repte que fins a llavors no havia existit mai a la història. I els pares fundadors de la democràcia nord-americana, què van fer? Doncs van llegir la història, es van inspirar, no? Van crear una institució anomenada Senat perquè els romans tenien una institució anomenada Senat, van treure algunes idees d'aquí i d'allà, però sobretot, bàsicament, van dissenyar una política nova, que no existia, no tenia precedents quan van crear els Estats Units. Allò donava resposta a les necessitats que tenien ells fa 200 i escaig anys, 220 anys. Doncs avui en dia estem en un moment en què necessitem noves estructures polítiques i el que necessitem és tenir idees noves. Per tant, jo crec que aquí el que és important com a reflexió general, jo diria, hauríem de fer una crida general a l'experimentació. Jo crec que si un llegeix molts dels autors que a mi em semblen més convincents i que estan dient idees més interessants, el que està coincidint tothom és que necessitem experimentar i provar coses, no? I en aquest sentit, el Daniel ho deia, la Unió Europea és un banc de proves fantàstic. És, jo crec, i és citat i reconegut mundialment així, com un model d'inspiració. Això costa de creure, perquè aquí estem pensant potser això se'n va tot al desastre i ho hem de desmantellar i no sé què, però per molta gent és un model inspirador que clarament han d'utilitzar com a referent. No? Llavors jo diria 5 propostes, les menciono i després podem debatre i discutir amb tots vosaltres. No?
La primera, jo crec que és urgent, cal una unió fiscal, especialment per la unió monetària, per aquells països que pertanyen a la unió monetària. Cal que harmonitzem els nostres sistemes fiscals i una manera de començar a construir políticament Europa de manera claríssima i contundent és la creació d'impostos que identifiquem tots com a inherentment europeus. Ja sé que una part de l'IVA va a Europa i que això ja existeix d'alguna manera, però seria encara més important que tinguéssim impostos totalment transestatals o paneuropeus que fossin part, l'embrió d'aquesta fiscalitat unida. No? I pensava que potser un d'aquests impostos podria ser tranquil·lament un impost sobre les entitats financeres pensant en la Unió Bancària i Monetària de la Unió Europea. No? Com a mínim perquè les hem hagut de rescatar en els anys anteriors i per tant ens deuen alguna cosa, crec, a tots nosaltres. Per tant, un impost a les entitats financeres no em semblaria una mala idea per començar, perquè ja sabeu el vell eslògan de fet de la Revolució Americana de no taxation without representation. Jo crec que si un comença a pagar impostos visualitzant que els està pagant a la Unió Europea, clarament comença a despertar el seu interès per saber com després es gestionen. No? La segona idea és que necessitem, i això a veure, són idees que jo recullo, d'aquí i d'allà, no són totes idees meves, només hi ha una que sigui meva. Una idea que jo recullo d'altres autors és la creació, el desenvolupament d'un programa social europeu. El Pere feia referència al Philippe Bamparais, que vau tenir vosaltres en una edició anterior. Ell ha defensat, entre molts altres, però ell segurament és dels més rellevants, ha defensat una cosa així com una renda bàsica europea. Jo diria, com que això és extremadament car i la mateixa idea de renda bàsica està sent molt discutida, jo sóc molt partidari, però a nivell experimental, perquè encara no sabem exactament quins resultats produeix, potser si volem ser moderats, jo començaria per un ingrés mínim garantit. Ja sabeu que la diferència és la renda bàsica és tothom la cobra, tothom, el ric, el pobre i tothom. L'ingrés mínim garantit és només aquells que no arriben a un determinat mínim d'ingressos reben aquest ajut públic per part de l'Estat. Pamparis proposava un ajut de l'entorn de 400 euros, si no recordo malament. Jo crec que això seria una primera forma de visualitzar molt ràpidament què és el que Europa pot fer per tu. I per cert, aquest ingrés garantit hauria de ser no només pels ciutadans europeus, sinó també pels refugiats. I coincideixo amb el Daniel que se'ns hauria de caure la cara de vergonya a tots d'haver permès el que hem permès en els anys anteriors respecte als refugiats. En tercer lloc, jo faria diverses propostes de reformes institucionals de les institucions centrals. Jo diria una que és molt important és necessitem partits únics europeus que concorrin amb llistes úniques a les eleccions europees, perquè un dels efectes perversos que estem veient, que hem vist tots aquests anys, és que a les eleccions europees, estic segur que el Daniel no ho farà això, però molts dels nostres partits hi cauen en aquesta trampa, en les campanyes discuteixen qüestions de política nacional, no de política europea. I això és la primera i més gran perversió de la poca democràcia que tenim al nivell europeu. Per tant, jo crec que és urgent pactar llistes úniques on els partits europeus, com a mínim a les eleccions europees, concorrin de forma totalment coordinada. Jo reformaria la Comissió Europea, la faria més dependent i més controlable per part del Parlament, per donar-li més poder al Parlament, i potser l'única idea que és més original meva, que la proposo així de forma provocativa, jo desdoblaria el Consell. Actualment l'òrgan que té més poder a Europa és el Consell Europeu, l'altre tenen una part de poder de codecisió, però el poder important és el Consell Europeu, i el Consell Europeu és l'òrgan intergovernamental portat per als governs dels estats, és això. Per tant, la Unió Europea a dia d'avui encara és una institució política governada per als governs dels estats en bona mesura. Jo crec que una forma d'intentar neutralitzar això i de superar aquesta lògica estatista seria duplicar el Consell Europeu, desdoblar-lo, vull dir, amb un Consell més executiu que pot seguir sent intergovernamental, però limitat, amb funcions limitades només per revisió dels tractats i per qüestions més fundacionals, i un Consell, diguem, més deliberatiu, que tingui funcions de direcció de la Unió Europea, però que es dediqui a pensar els temes de legislació i d'abans d'integració política europea, que pot estar composat per diversos representants dels estats, però que aquests representants dels estats haurien de ser escollits directament per les ciutadanies dels estats, no per els governs dels seus estats, que inevitablement, quan van a Brussel·les en aquestes reunions de ministres que deia el Daniel, segueixen tots anant amb la lògica de aquests són els interessos del meu estat i jo vaig allà a defensar els interessos del meu estat. En quart lloc, jo crec que la Unió Europea ha de recuperar una idea, ara ha marxat
l'Ernest Maragall, però una idea que el Pasqual Maragall defensava amb molt d'insistència, que era la idea de les euroregions. Jo crec que la Unió Europea ha de ser més una unió de regions i de ciutats, i per tant jo crec que aquí hi ha un camí per recórrer, que era una de les vies que es va iniciar en un cert moment i va quedar morta, doncs jo crec que era una via interessant que caldria desenvolupar també de nou amb aquesta idea de restar la lògica estatista dels governs dels estats. I finalment, per acabar, i com no podia ser d'una altra manera, crec que hem de democratitzar la Unió Europea amb major i major participació per part de la ciutadania i participació de major qualitat, amb més deliberació democràtica. La Unió Europea té alguns instruments de participació, jo no sé si vostès els coneixen, algú ha sentit de parlar de les iniciatives europees, les iniciatives ciutadanes, sí, alguns sí. Molta gent, molts ciutadans europeus desconeixen els propis instruments de participació que existeixen. Els que existeixen són molt pocs, la veritat, haurien d'haver-hi més, jo crec que hauríem de pensar més propostes imaginatives en aquest nivell, però ja n'hi ha alguns i aquests són bastant desconeguts. Doncs jo crec que la Unió Europea s'ha de construir per part de la ciutadania, amb la ciutadania, i per tant hem de pensar noves propostes per aquesta via també. Molt bé, moltíssimes gràcies. Han sortit bastantes idees i propostes que podem aterrar. Tenim un torn de paraules, si us sembla, i després una rèplica dels ponents. Qui vol formular, si us voleu identificar? Primer, moltes gràcies perquè ha estat molt interessant i molt constructiu. Em dic Josep Ramon Arissa, soc economista i advocat, i voldria fer una reflexió general que està a l'entorn del que estem dient. El Hobsbawm deia que la història és un procés d'institucionalització, i en aquests moments de canvi d'era, molt probablement és això, no? Quines institucions ens serviran pel futur? Això és un primer plantejament. Després, em sembla que al llarg de la història el que hi ha hagut com a forma de poder han sigut els imperis, històricament. Després, bueno, hi ha hagut els estats a partir de l'edat moderna que veien una capacitat de generar excedent, apropiar-se de la tecnologia i industrialitzar localment, però perquè d'alguna manera es nodrien de recursos globals, si no això hauria sigut difícilment. No? Per tant, molt probablement al segle XXI tornem a la noció històrica de l'imperi, no? I aquest imperi volem que sigui democràtic i humà, no? I crec que aquest és el repte europeu, que sigui democràtic i humà. I la resta d'imperis no ho seran o no aposten per aquests tres conceptes, no? Per tant, des d'un punt de vista generatiu, conceptual, parlar d'imperi no m'agrada, però històricament em sembla que és això, democràtic i humà, perquè el fonament és la dignitat de les persones que hi viuen. I aquí podem trobar un ampli ressò de cara al futur per explicar al jovent que potser serà l'únic imperi que defensarà amb dignitat el seu futur. És una reflexió general, però que bueno, us la trasllado per veure què en penseu. Gràcies. Allà, a darrere, no sé si funciona el micròfon, però... Gràcies. Jo faria una primera reflexió, i és que la Unió Europea, que no és tota Europa, Europa és molt més que la Unió Europea, perquè hi ha l'Europa de Schengen, hi ha l'Europa de l'euro, etc. És a dir, és molt més complex que la Unió Europea, però la Unió Europea és una societat que està en mans d'uns socis que no tenen interès en que aquesta societat funcioni, perquè un bon funcionament de la Unió Europea significa la mort dels estats. El que passa és que els estats hi han de ser perquè hi ha una lògica històrica, econòmica, que fa que necessàriament la globalització exigeix actors a nivell continental que puguin competir o enfrontar-se o col·laborar amb igualtat de condicions amb els Estats Units, la Xina, etc. I per tant això és necessari, però per altra banda els grans estats renaixentistes són massa grans per certes altres coses. Per tant hi ha dues tendències centrífugues, una cap a la gran unió continental i l'altra cap a les petites nacions. I per tant els estats que realment estan més en crisi en aquest sentit són els grans. I per no posar exemples excessivament propers, doncs jo diria els hi va molt millor a Holanda o a Portugal que no pas a França o a Itàlia. Per tant, és una cosa que està en mans d'uns socis que de fet no volen massa bé que funcioni, amb la qual cosa han creat un monstre que, com va dir algú amb una frase que em sembla molt encertada, diu que té la flexibilitat dels alemanys, el mètode dels italians i la modèstia dels francesos. És a dir, una cosa que no pot funcionar.
això porta una burocràcia que moltes vegades es fiquen coses que potser no s'hi hauria de ficar. Jo recordo que quan va sortir aquella normativa sobre les setrilleres dels restaurants, li van preguntar al senyor Cameron, que llavors el primer ministre d'Anglaterra, què li semblava, i va dir, això és exactament el tipus de coses que Europa no s'hi hauria de ficar. O el reglament sobre explosius, que quan aquí els van veure les colles de diables es van esgarrifar. No? Per tant, primera qüestió, Europa ha de ser conscient de que té aquests dos nivells. I segona qüestió, Europa no és en absolut una cosa unitària, és a dir, en el seu temps es parlava molt, ara ja no, dels Estats Units d'Europa, perquè ens emmirallàvem massa justament amb els Estats Units. I això és tot el contrari, és a dir, aquí no tenim una cultura WASP, White Anglo-Saxon Protestant, que dona unitat a Europa. Aquí a Europa has de canviar d'idioma amb 300 quilòmetres, o amb 300 quilòmetres canviar dues vegades. Hi ha moltes Europes diferents, és a dir, el Brexit no és aliè a que l'Europa britànica, que inclou Irlanda, se sent incòmoda amb unes institucions creades a l'Europa carolíngia. I l'Europa carolíngia té molt poc a veure amb l'Europa balcànica, amb l'Europa nòrdica o inclús amb l'Europa eslava. Per tant, totes aquestes Europes s'han de saber coordinar adequadament, la qual cosa vol dir que si un valor té Europa és la seva complexitat. I per tant, hem de ser capaços de gestionar la complexitat, i gestionar la complexitat, evidentment, sempre és difícil, sempre és complicat, perquè, per la seva pròpia naturalesa. Però mentre no siguem conscients d'això, no podem fer. I per tant, una frase que va dir el senyor Juncker fa uns temps, va dir, és que una Europa de 90 estats no és viable. Doncs, escolti, si no comencem a pensar en que l'Europa ha de ser formada per molts estats petits, perquè l'estat d'alguna manera, una estructura jurídico-política sempre hi haurà de ser, no funcionarà. Abans he proposat ciutats, no sé si ciutats o estats una mica més grans, però d'alguna manera aquest és el problema veritable d'Europa, que no sap gestionar la complexitat i està en mans d'uns que de fet no els interessa que això funcioni. Molt bé, una darrera paraula. Gràcies. Hola, em dic Clara, vaig estudiar a l'Autònoma Sociologia i bueno, intentaré ser breu, he pres moltes notes i m'ha convidat a moltes reflexions a aquesta xerrada. Sobretot em quedo amb la nota del Pere de més poder fer propostes, no? O sigui, en la idea de que potser a la joventut el que ens preocupa és poder veure quines propostes es fan a nivell de polític, no? I una de les notes que he pres és que, bueno, per exemple, la paraula capital, o sigui, capital, valga la redundància, no s'ha dit una paraula capital, que és el capitalisme, que estem en un sistema doncs, de classes socials encara que ho vulguem evitar en el discurs, jo crec que estem en un sistema on hi ha una classe dominant i una classe oprimida, ja sigui treballadors i burgesos, com ho vulguem dir, però hi ha una capa de la població que està clarament en una precarietat i una no pobresa, i aquesta capa és molt important. I una de les preguntes és doncs un partit polític hauria d'aparèixer per representar aquestes classes oprimides, i això podria generar una ideologia, que ara hi ha una mancança a Europa d'ideologia, de passió per canviar el món, d'idees, de valors, i tot això està en crisi. Però si no hi ha un actor polític que proposi un discurs de classes socials, de que realment aquí volem representar els treballadors o els burgesos que ens estan governant i ho estan fent malament, perquè no estic molt d'acord amb el Daniel que diu que, bueno, que dices que no podia ser d'altra manera que nacer a la Unió Europea, que tenia que ser tecnocràtica, pues entonces qué valores vamos a defender en Europa si nació con un espíritu que no era progresista ni quería justicia social, sino que era una simple intereses, no? Entonces, parlant de tot això, m'han vingut moltes coses, o sigui, potser m'heu de tallar el temps, no? Però, o sigui, estic pensant que cal ideologia, i per exemple, el del populisme és un terme que, clar, no puc entrar, però em sembla que s'ha confós una mica, però s'ha de lluitar contra el feixisme, però hem de construir quin sistema volem alternatiu, i potser no li hem posat nom o li hem de canviar. Abans era comunisme, socialisme, però potser podem avançar com els kurds, que parlen de comunitat, de comunitarisme, i lluitar per un sistema comunitarista, i aquí el feminisme podria oferir a un discurs doncs, en contra de la classe
bueno, del sistema patriarcal que ha dominat en la història, no? No en tota la història de la humanitat, però en gran part de, i sobretot, bueno, doncs construir ideologia. Una altra paraula també, una última, sí? Bona tarda, Xavier Vidal, sóc un europeu que passava per aquí. No, jo només volia fer dues preguntes molt concretes. Has esmentat el tema d'Euroregió i ciutats. M'agradaria si el Daniel pogués aprofundir una mica en la seva visió sobre el concepte d'Euroregió i ciutats en la reconstrucció europea. I l'altra és una pregunta... Edgar Morin, o Moran, com es digui, diu en un llibre, quan parla de l'educació, diu el problema de l'educació és que per canviar l'educació has de canviar les institucions, però qui ha de canviar la institució són aquests que han estat educats d'una determinada manera. No? Llavors, m'interessa molt que, quan has dit lo de el Consell, el Partit Únic Europeu, etc. Clar, però és que tot això ho ha de fer, teòricament, la pròpia Unió Europea. Llavors, com se soluciona... aquesta dicotomia, no? És a dir, aquest peix que es mossega la cua. Ja està. Bueno, yo voy a es muy difícil arreglar la concepción de la historia, la crisis del Estado, el patriarcado, en fin, no soy capaz. Empecemos por ahí. Segundo, se me ocurre dar una contestación general que nadie se sienta que le han minusvalorado su inquietud, con algo que me parece que podría ser el hilo conductor, se me ocurre ahora, ¿no? de vuestras preguntas o vuestras objeciones, ¿no? Y yo os invitaría a lo siguiente, ¿por qué no consideramos, frente a lo que estamos habituados a pensar, que el Estado Nacional es una construcción contingente? Sí, una construcción que tuvo, se originó en un momento determinado de la historia. Antes no había estados nacionales, ¿no? Esto no ha existido, aunque algunos hablen de la Reconquista y tal, ¿no? Esto así empezó en un momento determinado y puede acabar en un momento determinado. Yo creo que, sin que eso signifique que los estados vayan a desaparecer o que antes no había algo que ejercía las mismas funciones, pero pensemos las formas políticas como realidades contingentes. Yo no digo más, ¿eh? No, o sea, no soy adivino, no sé qué tipo de transformación se va a dar, pero estoy convencido de que dentro de 200 años, los que estamos aquí, observaremos las cosas y diremos, ahí va, el Innerarity sí tenía razón en esto, no en lo que dijo concretamente, pero sí en la idea de que hemos vivido en un... Seguramente la gente que vivía en el Imperio Romano pensaba que no había manera de... Bueno, de hecho, los que vivían fuera del Imperio Romano eran los bárbaros, ¿no? Pensaba que fuera del Imperio era la barbarie, ¿no? Ahora, seguramente nosotros podríamos pensar, afuera de estados nacionales, o si no eres un estado, en el caso, por ejemplo, de Cataluña o de Euskadi, si no eres un estado, no eres nadie. ¿Y por qué? Yo os invito a hacer este pensamiento, ¿no? Pensemos que... las realidades del Estado, la realidad del Estado Nacional es algo mucho más contingente de lo que parece. De hecho, en todo el debate en Europa ahora mismo, académico pero no académico, si Europa tiene un demos, yo creo que se resuelve muy mal cuando se piensa con esta caja. Porque entonces nos encontramos que hay gente, que, como el Tribunal Constitucional Alemán, que dice no hay un demos en absoluto. Con lo cual no hay redistribución económica, no hay procedimientos mancomunados de decisión, lo que hay es intergubernamentalidad. Y llegan los federalistas, y en esto tengo una pequeña crítica a José Luis, llegan los federalistas y dicen, no, Europa tiene que ser un Estado nacional, lo más parecido a un Estado nacional, y entonces hay que reproducir a nivel europeo las propiedades de los Estados nacionales. No, Europa será algo in between, algo que todavía no somos capaces, pero no tomemos como norma, como orma, como criterio, el Estado Nacional. Tú de mayor quieres ser un Estado Nacional. Pues oye, a lo mejor es que esto ya... Hay que pensar, como decís aquí mucho en Cataluña, en la siguiente pantalla. Yo creo que en la siguiente pantalla no está el protagonismo del Estado Nacional. No sé muy bien lo que está, pero no va a estar el protagonismo del Estado Nacional. Ese invento, incluso ese invento
en la retórica politológica y política de los multinivel, ¿no? La Europa multinivel, en el fondo es una manera de rescatar el Estado nacional y simplemente dividir las funciones, ¿no? Pero es que yo creo que vamos a otro tipo de organización completamente diferente. De hecho, esa idea de recurrir al imperio, como hace un profesor de Oxford, Sielonka, o como hace un catalán, Josep Colomer, profesor de Georgetown, en el fondo lo que muestra, lo que pone de manifiesto es la perplejidad. O sea, dicen, bueno, esto se parecerá a un imperio, ¿no? Ninguno de los dos, que yo sepa, y son los que conozco que han hablado de esto, ninguno está diciendo que vamos a un imperio, está diciendo, bueno, esto se, a lo más que se puede parecer es a un imperio, ¿no? Segunda cosa, evidentemente Europa es muy heterogénea, tremendamente heterogénea, pero me acordaba ahora al escuchar esa intervención de lo que decía de Gaulle, ¿cómo se puede gobernar Francia con 500 tipos de quesos? ¿No? Pues efectivamente es un problema, es un lío, pero es que lo fácil lo hace cualquiera, ¿no? Es decir, gobernar produciendo homogeneidad, centralizando y estableciendo una estructura vertical de poder, eso responde a un momento concreto de la historia donde el paradigma era la ciencia natural mecánica, la organización fordista industrial del trabajo, la asignación de roles claros a las personas, la coherencia y de las trayectorias profesionales. Ese mundo se ha acabado. ¿Y por qué la política sigue manteniendo todavía la ficción de que el mundo es así? ¿No? Y no ensayamos, somos más experimentales, vamos a experimentar. José Luis y yo nos dedicamos todo el tiempo a hacer experimentos, lo que pasa es que no nos explota nada, ni la gente no nos toma en serio porque no nos ponemos una bata blanca y entonces no nos dan dinero para comprar grandes laboratorios, pero hacemos cosas que van en esta dirección. Cuando hablamos de heterogeneidad en Europa, a veces olvidamos la heterogeneidad dentro de los estados. Es que hay más heterogeneidad dentro de Europa que dentro de, para no tocar ningún asunto cercano, en Italia. Seguramente en Italia hay más heterogeneidad que entre la que puede haber entre Italia y Suecia. ¿Hay más voluntad redistributiva en la Unión Europea que en Italia? En fin, si alguien conoce un poco Italia, sabe que eso no es así, ¿no? Es decir, que muchas veces exigimos a el demos europeo un tipo de uniformidad que no es real en los estados-nación dentro. Entonces, ¿por qué le estamos...? No hay demos europeo, no podemos mancomunar, no podemos hacer estas cosas de las que habla Martí, de un impuesto, de una renta, porque no hay, porque es un espacio muy heterogéneo, ¿ya? Y España, Italia, ¿qué son, no? Gran Bretaña, ¿no? Yo creo que la única manera de... O sea, yo creo que la pregunta que nos tenemos que hacer es ¿qué nos une? ¿Qué nos une? Y yo creo que nos unen riesgos, nos unen bienes comunes, nos unen demandas de la población que no se pueden satisfacer a nivel estatal. Y sobre todo nos une, y esto tiene que ver con la pregunta de la socióloga, nuestra colega socióloga, la gran demanda política, social y cultural que hay de conseguir en algún espacio del mundo reconciliar lo económico, lo político y lo social. Pensar en un instrumento que reconcilie, articule, equilibre lo social, lo económico y lo político, una vez que eso no se puede conseguir en el seno del Estado. Porque el estado de bienestar keynesiano, que produce homogeneidad de manera vertical, eso ya ha dejado de funcionar, ¿no? Y efectivamente yo coincido mucho en esa idea de la complejidad, porque de hecho toda todo mi trabajo en filosofía consiste precisamente en pensar una democracia de la complejidad. Y el libro que Pere... Ya lo hemos pactado, ya he hecho un poco de propaganda por si alguien lo compra. La democracia en Europa es una reflexión precisamente sobre cómo la democracia en Europa puede ser un modelo de gestión de la complejidad frente a esa ilusión que hemos mantenido de que la democracia se podría producir en entornos simples, ¿no?
Sobre el tema de, de las ciudades y, y las regiones, yo coincido con esa. O sea, a mí no me gusta mucho hablar de utilizar el término integración europea. Intento utilizarlo lo menos posible porque cuando hablamos de integración europea estamos dando por sentado que el protagonismo y la, el protagonismo y el ritmo y la velocidad y las condiciones de esa integración lo deciden los Estados. Y creo que hay que pensar fuera de esa caja. Hay que pensar, aquí hay unos procesos de europeización que tienen lugar sin ningún consentimiento estatal, que tienen que ver con la movilidad, desde luego en el mundo económico, no digamos, pero también en el mundo laboral, en el mundo cultural, etcétera, en el cual las ciudades están ya, de hecho, teniendo un protagonismo brutal, un protagonismo que no tiene que pedir ningún consentimiento. Y no digamos ya las regiones, y no digamos ya aquellas regiones que encima tienen un carácter fronterizo, como es el caso de donde yo vengo, ¿no? Una Navarra en dos estados, a uno y otro lado de los Pirineos. Bueno, y con, yo creo que, si además uno examina los mapas de Europa y la historia de Europa, uno percibe una cosa que yo creo que es muy persistente, que es un tipo de unidad de agentes políticos, de unidades políticas, no, quizás no muy estructuradas como tales, pero que tienen entre 4 y 10 millones de habitantes y que siguen ahí. Pueden ser fracturadas por los estados, pueden incluso enfrentarse entre sí, pero hay una cierta continuidad a lo largo de la historia y de alguna manera creo que constituyen una unidad, una escala bastante operativa, desde luego mucha más operativa que aquellas entidades que tienen 30 o 40 millones. Y creo que aquí hay una lógica que apunta en una dirección, diré, para no acabar hablando del proceso, que no es una cosa que, ya estoy un poco cansado y vosotros no os digo mucho más, que suscita, yo creo, por lo menos digamos una cierta expectativa positiva de que nuestra manera de entender la distribución y el ejercicio del poder sea diferente de este periodo, por otro lado, grandioso también de la historia de la humanidad, de los estados nacionales triunfantes, ¿no? Bueno, jo, molt breument, com he estat fent en les intervencions anteriors, també m'agafo a una cosa que deia el Daniel i intento elaborar a partir d'aquí. Ell en un moment ha utilitzat l'expressió ficció política, no? I jo crec, hem mencionat en diverses ocasions aquest exemple, un dels problemes que hem tingut, una de les arestes que hem tingut del problema de construcció europea, té a veure amb que, crec jo, els partits han jugat, han volgut, per interessos de partit, mantenir la ficció de que les eleccions nacionals, ja no les europees, bàsicament tenien a veure amb com escollir opcions plenament sobiranes, com si no existís la realitat europea, ja no diguem, ja ho he dit abans, la perversió de que les pròpies eleccions europees les entenien amb clau nacional. Jo crec que això ha mantingut una ficció que per molta gent els hi ha impedit veure com estava emergint aquesta realitat a la Unió Europea. Però jo crec que això ja hem d'acabar, diguem, amb aquesta ficció, i una manera d'intentar acabar amb ella té a veure amb això últim que deia el Daniel sobre aquestes unitats més petites, que jo sí crec poden ser unitats més enllà de les ciutats, poden ser regions més petites, però també poden ser les ciutats. Estem veient, no només a la Unió Europea, sinó en el món en general, estem veient aliances de ciutats que estan aconseguint resultats molt més efectius per intentar reduir, per exemple, per posar un exemple molt concret, les emissions de CO2, que tots els pactes dels estats en cada una de les cimeres internacionals que fracassen una rere una altra per intentar pal·liar els efectes del canvi climàtic. Les ciutats, en algunes ciutats com a mínim, estan mostrant-se més efectives. I per què és això? Doncs els que intenten descriure aquesta nova realitat, el que diuen, la hipòtesi, és que les ciutats, els alcaldes en concret,
estan més propers a la ciutadania, tenen major interlocució i reben més ràpidament, més directament la pressió de la ciutadania. La ciutadania està preocupada pel canvi climàtic i està preocupada per la contaminació i està preocupada per el tema dels refugiats i està preocupada per un munt de temes per als quals els estats no estan responent amb l'efectivitat i la velocitat que necessitaríem. I les ciutats o les comunitats petites o les regions petites poden tenir una immediatesa a l'hora de respondre en aquests reptes. Per tant, jo crec que algú preguntava com podem canviar, com podem tirar endavant propostes de reforma de la Unió Europea si la reforma de la Unió Europea ha de dependre dels estats, no? Com ells, que no tenen cap incentiu a reformar el sistema, el club d'estats que és actualment la Unió Europea en bona mesura, com ells acceptaran canviar-la, no? Aquesta Unió Europea. Jo crec que la resposta, i això també, vull dir, acabo amb una nota una mica d'autocrítica i també positiva, jo crec que la resposta ha de venir de la pròpia ciutadania. És a dir, la resposta està en la clau d'aquest exemple que donava respecte a les ciutats. Si la Unió Europea s'ha construït d'una determinada manera i no d'una altra, en part ha estat perquè la ciutadania de les democràcies europees, perquè si una cosa té Europa és que la democràcia és un requisit absolutament fundacional per ser membre de la Unió Europea, una altra cosa és després els processos d'involució que països com Hongria puguin viure, etc. No? Però si un dels elements vertebradors de la Unió Europea clarament és la democràcia, doncs la Unió Europea, en part, tot el que no ens agradi de la Unió Europea ens ho hem de autoculpar a nosaltres mateixos, perquè en part som nosaltres els que hem deixat que això passi. I en part, recupero i acabo amb aquesta idea, jo crec que ens trobem en un moment de canvi i de reflexió en el que la clau del que sigui la Unió Europea en el futur també està a les nostres mans. Els estats, evidentment, són els que han d'obrir algunes claus perquè això sigui possible, però els governs dels estats reaccionaran en allò que la ciutadania els demani que reaccionin. Perquè, per sort, i amb totes les imperfeccions que tenen, seguim vivint en democràcies i, per tant, aquests governs, si la ciutadania realment es convenç de que aquest és el camí que hem de seguir, els governs i els partits polítics reaccionaran en això. No hi veig una altra sortida. Jo crec que com deia abans el Daniel, no es tracta de dir que és l'única opció possible, que això és necessari que sigui així. No, no, tenim diverses alternatives, però aquesta és l'única que jo crec que tenim bons arguments per defensar. Per tant, jo crec que està a les nostres mans. I per cert, i acabo amb aquest punt ara sí, Pere, perdona, mencionava la companya sociòloga moltes coses, no? Però em quedo amb una d'elles, moltes eren interessants, però em quedo amb la reflexió sobre el feminisme. Jo crec que el feminisme és, sense dubte, tots ho veiem, un moviment d'èxit avui en dia i que serà part de la construcció del futur, sigui el futur de la Unió Europea o sigui el futur de la governança global o del que sigui, no? O de les comunitats més petites i de la governança més petita. Però no és l'únic moviment que estan en aquesta direcció, l'ecologisme també, hi ha altres moviments que estan tenint força i en les generacions més joves es veuen clarament com atractius. No? Per tant, jo crec que potser ens donen una pista de per on hem de pensar les institucions de cara al futur. Molt bé, moltíssimes gràcies a tots. Moltíssimes gràcies al Daniel i al Josep Lluís en aquesta sessió intensa d'Europa i de democràcia. Em quedo amb aquesta idea de la Unió Europea com a banc de proves, d'innovació política, de creativitat per fer front als reptes. Us emplacem el dia 13 de maig, seguirem reflexionant sobre Europa, que és aquest espai comú de diàleg al qual aspirem. Moltíssimes gràcies.